Televisió, aquí a la Fira de Calella del Maresme, on avui fem un programa especial, una banqueta especial des d'aquí de l'estand, on parlarem amb diferents clubs de la nostra ciutat i ho comencem fent amb la gent de l'handbol, on tenim amb nosaltres el seu president, l'Andrés García. Andrés, bona tarda, què tal? Bona tarda. I també tenim en Beto Puig, un dels encarregats de portar la veu de l'handbol i les imatges de l'handbol a casa nostra. Què tal, Beto? Què tal, Odo? Bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, primer de tot, què tal la fira? Amb les mosques bé? Bé, amb les mosques bé. Cansat, molt cansat. Barraques, estant... Però bé, bé. Heu estat a tope amb la festa major. A tope. Què deies? Festa major i fira. L'estant, les barraques... Com ha anat tot plegat? Bé, bé, molt bé. Les barraques aquest any han estat molt bé. Hem triomfat. Hi havia molta gent, evidentment. Molta gent, sí. L'estant, què tal? Bé, home, bé, bueno, és un estant, s'ha de seguir, estan totes les entitats i com a tal, doncs, hem de seguir. Estant, per exemple, ara que estem veient ara mateix imatges en directe, des de l'estant on estem veient una sèrie de copes, expliqueu-nos què són aquestes copes. Bueno, hi ha una copa que és la de l'infantil, que van quedar campions de la primera catalana l'any passat, que aquí no hi és perquè no té algú guardat a casa seva, però bueno. Tu? No. Algun infantil. Algun infantil. I, bueno, les copes de campions del sènior de l'any passat, quan van quedar campions de primera catalana. Bueno. Doncs aquesta era l'estant. A més, hi havia una televisió, ara parlem del primer equip, etcètera, etcètera, una tele on es veien les retransmissions de l'any passat, que portava la veu tant el Beto com el Jordi, eh? Sí, senyor, sí, senyor. I tothom que esperava, hi havia més d'un que s'hi estava una estoneta allà escoltant i mirant el partit. Mm. Bueno, ja ho saps, aquest any intentarem estar a tope amb això, també. Per tant, tornarem a tenir amb nosaltres el Jordi i el Beto amb les locucions de la UEC. Ja hi podem comptar-hi, sí, sí. Els locutors esportius de Ràdio Calella. Ho diu el preci, eh? O sigui, a partir d'aquí, sí, si més sí. Amunt que un president, no pot parlar un periodista. No, no, la veritat millor, és que vosaltres també n'esteu contents, no? I tant, que sí, moltíssim. Està rotllant molt bé, ens hi sentim còmodes, és el nostre joc, és el que ens agrada, i evidentment quan t'agrada un joc i l'has de retransmetre, doncs és molt més senzill i més fàcil. No? Doncs ja sabeu, la gent que segueix l'handbol, aquest any tornareu a tenir transmissions esportives, pel que fa l'handbol, amb en Jordi i el Beto. Unes retransmissions, digues, digues. En Beto també aquest any farà d'entrenador dels veteranos. És una cosa que... Ha deixat de jugar. Ha deixat de jugar. Per ser l'entrenador. Per ser l'entrenador. Es va donar la circumstància que el que tenim, en Mateu, doncs, és al revés. Ell vol fer de jugador, té l'edat per fer-lo i, a més, doncs, ja havia estat jugador. I mira, s'ha donat l'ocasió de fer els 50 anys, Preci? Els 50 tacos, ja. I cap a la banqueta. I hem dit, escolta, ja es toca, que estem bé, ara que estem bé, retirar de punt. I anem a fer d'entrenadors i esperem que sigui un any, doncs, home, jo què sé, que intentem doncs, tenir una fita, no? Arribar a una final, veurem, ara com diria. Molt bé, doncs a banda de ser l'entrenador dels veterans, el Beto, doncs portarà conjuntament amb el Jordi Salvà doncs, aquestes retransmissions de l'handbol. Unes retransmissions que començaran ben aviat perquè el proper diumenge comença la Lliga, el proper cap de setmana, el dissabte, comença la Lliga on el primer equip comença jugant a Sabadell. A Sabadell, sí, allà a la Creu Alta, a Sabadell. Juguem dissabte a la tarda, 18:45, em sembla que és, i ja comencem, ja estem a tope. El Salvà ha fet una pretemporada, la veritat és que amb una planificació molt bona. Hem jugat una sèrie de partits amistosos que la veritat és que el nivell exigit ha sigut molt bona. I, bueno, sí, moltes ganes, moltes ganes. Una part final de la pretemporada que ha anat prou bé, sobretot amb resultats, tot i perdre algun altre partit amb equips superiors. Bueno, sí, clar, en Salvà el que li agrada és jugar amb equips de categoria superior i amb equips d'una categoria més hem perdut de poquets gols, hem disputat el partit fins a última hora. Bueno, doncs el proper dissabte, que comença aquest primer equip, comença la seva lliga. Parlem una mica de la base, on encara esteu amb el tema de les portes obertes dels nanos. Tenim portes obertes fins a mitjans d'octubre, a partir de 6 anys, fins als 14 o 15, i tots els dimarts i dijous al pavelló a partir de les 5:30. Bé, tothom que vulgui venir a provar l'handbol serà convidat i, bueno... Això parlàvem a vegades quan fem alguna junta, no? I dèiem, ostres, realment ens agradaria tenir una base com pot tenir altres equips d'aquí a Calella, no? Una base cada vegada més ampla, i cada vegada amb més nens. A vegades ens preguntem si, doncs, si hi ha algun nano que evidentment no faci cap esport, doncs, que compti amb nosaltres, o hi ha algun nen que amb algun esport doncs, no s'hi acaba de sentir a gust, compti amb nosaltres, perquè bueno, per 25 euros al mes pot estar allà fent balonmano, fent esport, i
positiva i per lo que veiem, pues, els nanos que hi són repeteixen. No? Uh-huh. A més, cal destacar que aquest proper cap de setmana el cadet fa una fase. El cadet aquesta cap de setmana juga fases de Lliga Catalana, Lliga Catalana perquè no entengui de l'handbol, és en la màxima categoria de l'handbol, que si juguem, si aconseguim entrar en aquesta Lliga Catalana, jugarem contra el Barça, que no hi és, i aquest tot temps del handbol català. Veurem, doncs, com... Estem allà, a veure què passa. Sí. Per acabar, conjuntament amb el bàsquet, heu iniciat aquest acord amb el Club Bàsquet Calella de cara als pressupostos participatius d'aconseguir parquet en el pavelló. Sí, hem aconseguit ser un dels 5 finalistes. Me sembla que em van dir que començaria les votacions a partir del 7 o 8 d'octubre, me sembla. I, bueno, és una reivindicació que tant l'handbol com el bàsquet ja fa anys que fem a l'Ajuntament. Som conscients de que això va molt de calés i, bueno, a través d'aquest pressupost participatiu a veure si aconseguim. Molt bé. Una cosa, però, també te volia dir, el tema de l'handbol per discapacitat. Que cert, és una cosa que hem enxegat. Ho vam parlar ja en l'últim programa de ràdio, sí, però cal recordar-ho. I sí, cal recordar-ho. Ara cada dimarts aquest grup de gent entrenen. Hem signat un acord amb Motocars Calella que s'encarregarà de fer el transport perquè aquest col·lectiu pugui anar a jugar als partits de fora. I bueno, penso que és una molt bona iniciativa. Una molt bona iniciativa per part de Motocars Calella. Des que ens trobàvem aquest hàndicap del desplaçament d'aquest col·lectiu. El tenim resolt, gràcies a Autocars Calella, i bueno, ho hem enxecat, hem parlat amb en Josep Puig, que és el president de l'Associació d'Amics i Voluntaris de l'Hospital, i bueno, en fi, a veure com anirà tot això. Molt bona iniciativa, que també estarem pendents des d'aquí, des de Ràdio Calella Televisió. President Andrés García, Beto, fins a la veu, eh? Sí, està tot a punt. Molt tot bé. A punt. Moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres. Nosaltres, doncs, des de l'estand de Ràdio Calella Televisió, continuarem parlant de més esport calellenc. Creus que estàs alimentant bé a la teva mascota? Necessita un canvi de look? A la nova botiga Terranova CNC de Calella podràs assessorar-te amb els millors experts en nutrició canina i felina mentre la teva mascota està a la nostra perruqueria. Terranova CNC, tot en imatge i alimentació canina i felina. Ens trobaràs al carrer Cervantes 5571, Calella. T'esperem a Terranova CNC. Doncs continuem parlant d'esport calellenc i ho fem ara mateix parlant de bàsquet. Tenim amb nosaltres el president del Club Bàsquet Calella, el David Forç. Què tal? Hola, bona tarda. Bona tarda.
Per fi el tenim amb nosaltres. Feia temps que volíem parlar amb el president del Club Bàsquet Calella. Doncs avui el tenim amb nosaltres. Escolteu-me, el Club Bàsquet Calella, que ha estat un dels epicentres inicials d'aquesta festa major amb el pregó que vareu tenir el passat divendres. Sí, correcte. Com ha anat tot plegat? Com es veia des de dalt de la balconada? Molt, molt. La plaça estava impressionant, amb gent... La gent va quedar molt i molt contenta pels comentaris que ens han anat fent. Uh-huh. Tenim dos grans crats, que són en Francesc Membrives i l'Albert Pere Arnau, que van fer una feina brutal i, bueno, i va ser molt maco i molt, molt acollidor. Se'n van dur un globus cap a casa, va ser espectacular, això. Sí, no, ja quan vaig baixar per d'això ja estaven tots petats, pràcticament se sentien com els anaven petant tots. Us haig de dir que a Catarres hi havia gent amb globus, eh? Ah, sí, n'hi havien d'això? Hi havia gent amb globus, encara. No els vaig veure i vaig estar-hi a Catarres. Doncs d'aquesta manera es va iniciar amb el Club Bàsquet Calella. Evidentment recordem que aquest any és el Club Bàsquet Calella, és l'entitat encarregada de portar tota l'organització del bàsquet català, ciutat del bàsquet català, com també d'aquests 50 i 90, 50 anys del Club Bàsquet Calella i 90 de bàsquet a Calella. Hem viscut moltes coses, encara ens en queden moltes per viure, president. Sí, encara en queden unes quantes, sobretot amb el tema dels 50 anys i dels 90 anys. Vull dir, estem fent un recopilatori, estan fent, bueno, una mena de vídeos, que ja es anirà presentant tot, i encara ens queda algun altre fet de la ciutat del bàsquet. Uh-huh. Abans de parlar dels primers equips, del primer equip de femení, que ja ha començat la Lliga, i del primer equip del sènior masculí, que comença aquest proper cap de setmana, deixi'm preguntar, li preguntava també a l'Andrés García, president de l'Handbol, ens heu posat d'acord de cara a aquest procés de pressupostos participatius, per tenir el parquet. Com va sorgir aquesta... Bé, ja fa temps que s'hi anava al darrere i que ens trobàvem que el pavelló, doncs, bueno, la pista ja té molt i molt de temps, es produïen moltes lesions pel tema del tipus de couch que hi ha, i llavors, bueno, parlant amb els de l'Handbol, vam decidir de poder-nos hi presentar, vale? Perquè creiem que és molt i molt necessari. A més a més, tenim moltíssims nanos i nanes practicant l'esport en aquest. I, bueno, sí, vull dir, va haver-hi una entesa molt bona, ens hi vam presentar, hem passat a la final i ara el que hem de fer és lluitar perquè puguem ser els estriats nosaltres. I com s'ha de lluitar mobilitzant la massa social? No, home, lluitar senzillament... S'entén, no anirem passar castanyes pel carrer Església ara. No, però sí fer molta propaganda i de que la gent vegi la importància que té de poder tindre parquet en el pavelló. Uh-huh. Les noies han començat ja la Lliga, dos partits, dues derrotes, amb dues cares, de fet problema amb els entrenadors, dues cares ben diferents. Ara, la setmana passada derrota, però dius, home, amb la pròrroga queda un bon regust i aquesta no, aquest cap de setmana no tant, eh? Sí, bueno, és una llàstima. Bueno, a veure, l'any passat va ser completament al revés. Va començar amb 10 de 10. Bueno, de moment, per desgràcia, portem dues derrotes, però la lluita sempre l'han tingut i sempre hi van, o sigui que els resultats positius arribaran seguríssim. Uh-huh. Els nois comencen aquest proper cap de setmana a casa contra el Caldes. Uh-huh. Com veus aquesta bueno, temporada? Més amb una baixa com la del Sergi Pedemonte, bueno, de darrera hora no, perquè ha estat molt de temps lesionat, però que finalment sí que causarà baixa. Sí, és una llàstima, no va provar, però no va poder ser, i bueno, ens haurem de sobreposar en aquesta baixa. I en quant al partit, bueno, la gent tenen un equip fort, vale? Nosaltres el que sí farem és molta lluita, això seguríssim, i ens deixarem la pell seguríssim. Uh-huh. Parlant del primer equip que comença, quina creus que serà, o quin és l'objectiu d'aquesta temporada? Perdona. L'objectiu d'aquesta temporada del primer equip? L'objectiu d'aquesta temporada és la permanència. Sempre, vull dir, tenim molt de nanos joves, de júnior, hem fet gent jove, i el que hem de fer és consolidar-nos a segona, tant el masculí com el femení. I un cop estiguem consolidats a segona, si la cosa va bé, doncs ja intentarem fer una sala primera, però primer és consolidant. Parlàvem amb Paco García, coordinador del club, de la base, i una de les tasques del club aquest any, suposo que cada any és... L'objectiu és potenciar aquesta base i ara més esteu fent una sèrie de jornades de portes obertes. Sí, correcte. Estan fent unes portes obertes perquè puguin vindre per l'escola.
que puguin vindre. Tot i així, estem molt i molt plens de gent, però bueno, sempre intentarem fer algun forat i treballar la base, que és el principal en aquí, perquè d'aquí puguin sortir jugadors de Calella i que juguin en el Calella. David Forces, pràcticament ara farà un any que és president. Vivíeu el bàsquet des de la graderia, deixa'm fer un símil, un culer que va al Camp Nou i sap què és el lateral, què és el lateral, què és la tribuna, què és el gol nord, què és el gol sud. Com es viu des de la llotja, el bàsquet? Com es viu des de la llotja? Bueno, realment amb més cautela, amb més tranquil·litat, no et pots esverar com m'esverava doncs, quan no era president. Val? Sempre he de mantindre una miqueta la compostura, tot i així que a vegades és difícil, però bueno, però és diferent, clar, evidentment. Molt bé. President, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta tarda. A vosaltres per convidar-me. Nosaltres el que podem fer és continuar parlant de bàsquet. El Club Bàsquet Calella té un stand magnífic enmig de la fira, amb una pista de bàsquet i amb gent treballant, amb els nanos del bàsquet. I l'Estefania Burgos està amb ells. Estefania, què ens pots explicar des d'aquí? Doncs molt bona tarda, Badó, i molt bona tarda a tots els que esteu veient des del Facebook Live de La Banqueta. Ens trobem, i mentre el temps ens deixi, a l'estand del Club Bàsquet Calella, i ens trobem amb l'Enric, un dels vocals del club. Enric, com està anant aquest estand? Quina valoració esteu fent? Què poden trobar aquí? Home, l'estand sempre és positiu i aquí pots trobar doncs, una mica d'informació del que volem fer en el club i de que celebrem enguany el 50 aniversari del club i el 90 aniversari del bàsquet a Calella. I a part, doncs, hi ha un petit estand aquí o petit per puiguin els nens i llavors hi ha un concurs i llavors hi ha l'evolució de les mascotes. Per tant, que tenim. Tothom que s'apropi pot rebre tota la informació per poder apuntar-se al club i a fer bàsquet. Vale? I a més, el que vosaltres dieu, tenim una petita pista que hem creat, que si vols anem, una petita pista que hem creat, vale? Perquè els nens puguin conèixer el bàsquet. A més, aquest any, i tal com ens va dir en Paco García, s'està creant una escoleta, no? Una escola de bàsquet, correcte, que ja fa temps que ja està creada i és un any més, doncs estem intentant doncs, que vinguin els petits a veure si els interessa aquest esport i aconseguim doncs, que s'aficionin en aquest esport que tant estimem i que és nostre. Doncs tu t'atreveries a fer unes cistelles amb mi o no? Oh, i tant. No sé sí, si no? Faré cap perquè ja fa molt temps que no jugo, però doncs, ja ho podem provar perquè està força baixa. Saps que en aquestes últimes 24 hores de bàsquet nosaltres vam fer un equip. Sí, ho sé. Que no va anar gens malament. No, vam jugar contra vosaltres. Doncs anem a veure si ens deixa una pilota i fem unes tirades de bàsquet. A veure si ens deixen. A veure. Doncs, Enric, jo no sé si de bàsquet, de jugadora de bàsquet me'n guanyaria la vida, però a aquests nens què els hi sembla el bàsquet? T'agrada jugar a bàsquet? Sí. Sí? Per què t'agrada jugar a bàsquet? Perquè... És guai. Al col·le fas bàsquet? No, però m'agrada. T'agrada. I has vingut aquí a veure l'estand del bàsquet i a jugar amb els teus amics, veritat? Sí. Esteu fent un petit equip? Sí. Sí? Algú de vosaltres juga a bàsquet? No. Ui, tots juguen... Però fora del col·le. Sí? Jugueu al Club Bàsquet Calella? Tu jugues al Club Bàsquet Calella? Dale. Sí. Per què vas escollir el bàsquet? Perquè el futbol m'assemblava avorrit, perquè hi ha vegades que quasi mai te la passaran, i en el bàsquet sempre la rebràs i podràs tirar. I tu també? Jugueu al mateix equip? No, jo sóc un any més gran i vaig elegir el bàsquet perquè jo de petit tenia uns problemes respiratoris i el metge em va dir que fes un esport tancat. I el bàsquet em sembla com molt divertit perquè fem jugades amb els companys i sempre ens ho passem bé, fem jugades. Enric, hola. Això és una manera de motivar, no?, a tot el jovent, no?, sí, perquè escollissi el bàsquet, no? És una manera doncs, que ells vinguin, ho provin i si ho troben interessant i els companys doncs, que tenen estan gaudint, doncs ells també doncs, ens acompanyin en el gaudir d'aquest esport.
A més d'aquesta petita pista, heu fet alguna activitat més a l'estand? Bé, hem fet una activitat dels Sally Clowns que anava doncs, conjuntada perquè una part de la junta doncs, són companys i fan aquestes doncs, exposicions teatrals molt divertides i han col·laborat amb nosaltres també. A més, un any important, no?, perquè es fan 50 anys del Club Escalella i, a més, Ciutat del Bàsquet. Ciutat del Bàsquet i 90 anys que el bàsquet va venir aquí a Calella. 50 de club i 90 de bàsquet a Calella. Doncs amb aquest aniversari només no de la fira, sinó dels 50 anys del bàsquet Calella, doncs ens acomiadem i no sé si m'està al cul del Badó. Doncs sí, evidentment, interessant aquestes imatges que ens ha portat l'Estefania amb tots els nostres companys, amb el Toni Cintes i amb el Miquel Ortuño i amb l'Isaac Blanc, que estan voltant per la fira i ensenyant-nos el que hi ha d'esport en aquesta fira. Nosaltres continuem parlant de bàsquet i tenim aquí amb nosaltres els Àlex. Us confessaré una cosa. No sé si és bo o és dolent que els dos entrenadors dels primers equips del Club Bàsquet Calella siguin Àlex, perquè a l'hora de buscar el WhatsApp per comunicar-te amb ells, al final no saps amb qui estàs parlant. Àlex Muñoz, Àlex Moral, bona tarda, què tal? Hola, què tal? Què tal? Molt bona tarda. Àlex Muñoz, Àlex Moral. Correcte. En el WhatsApp més un... Si mai rebeu, escolta'm, què he fet el... a Argentona, no? Si nosaltres jugàvem... És que he creuat les trucades. Com estem? Molt bé, molt bé, molt animats. Bé, aquí a la fira. Deixem començar parlant amb l'Àlex Moral, que ja ha començat la Lliga, dos Correcte. Partits, dues derrotes. La primera, amb una cara potser més... Bé, sempre que perds és fotut, però dius, home, em dóna la cara. Ahir em fa l'efecte que jo parlava amb tu i no estaves gaire content amb les teves noies perquè van estar mentalment en molts moments fora de partit. Correcte, sí. Bueno, el primer partit de Lliga surt creu, no? Un partit bastant igualat, no? Un partit on el Mollet és un equip nou que no coneixíem, no sabíem exactament per on aniria el tema, no? Però, bueno, estem allà, competim durant tot el partit i arriba un final ajustat que, bueno, que semblava que ens l'emportaríem perquè anàvem 5 amunt a falta de 2 minuts, però això és bàsquet i aquestes coses passen i va sortir creu, no? Però el treball va ser bo i l'actitud va ser bona, no? Aquest segon partit... una història completament diferent. Condicionat per quatre faltes de Marquès i a partir d'aquí... Correcte, molt condicionats perquè al final nosaltres jugàvem dos jugadors interiors que són la Sílvia i la Clàudia, la Sílvia per qüestions... la Sílvia i la Laura. La Sílvia per qüestions laborals no pot venir i ens trobem que només tenim a la Laura i hem de convertir a la Paula Romero, que és la júnior que ens ajuda, en la 5 que substitueixi a la Laura. Ens trobem amb quatre faltes de la Laura en el segon quart, miqueta... complicat el tema, i al tercer quart se'ns lesiona la Paula Romero, ens quedem sense cincs. I afrontem tota la segona part doncs, amb una dificultat molt gran, intentem fer allà el que podem tant a nivell d'equip com amb en Jordi, parlem, busquem una alternativa defensiva, juguem amb una 1-3-1 tota la segona part que, bueno, que ens dona ritme defensiu i arribem a falta de 4 minuts fiquets en el partit, a 5 puntets, amb un contraatac que llancem que fallem, un parell d'accions que se'n surten i bueno, al final doncs, ens castiguen aquesta derrota de 10 punts que fa mal a casa, no?, en aquesta segona jornada. Fa qüestió d'uns 15 dies parlàvem amb tu a través de Ràdio Calella i per fer una mica de recopilatori, aquesta temporada ben molt marcada, igual que també amb el primer equip de masculí, que després ho parlarem amb l'altre Àlex, amb la base, Sí. Les joves de començar a obrir camí. Correcte, sí, bueno, o sigui, una miqueta amb la idea general, no?, que tenim, tant a nivell masculí com a nivell femení, hem d'utilitzar els equips de la base i promocionar els equips de la base i donar continuïtat, no? Llavors, bueno, doncs tenim un bon júnior femení que ens està rendint molt bé, que justament ara ho comentàvem, no?, l'amistós que va fer el júnior últim abans de començar la Lliga, estem molt contents del júnior, un treball molt xulo, ens està donant qualitat i quantitat d'entrenaments en el sènior i això és magnífic, no? Al final és una cosa que no hem tingut aquí a Calella, no?, en els últims anys i tenir això doncs és molt positiu. Proper cap de setmana, Bosco Horta, dissabte... Diumenge. Diumenge a 4:45 de la tarda. Correcte. Ells tampoc han guanyat cap partit, elles. Correcte. La idea és estrenar-nos, ara sí ja amb un pèl d'urgència, no?, per intentar doncs, treure'ns aquella polseguera negativa, no?, i buscar aquella primera victòria necessària. Al final és un equip que ha perdut els dos partits de manera contundent, nosaltres no, nosaltres hem lluitat fins al final els dos partits, en un en surt creu i l'altre doncs, les circumstàncies, no?, del joc. Esperem que en aquest cas doncs, ens somrigui la sort, no?, i puguem doncs, apuntar la primera. Esperem que sigui així. Àlex,
Debut a casa, en Lliga, sí. Contra el Caldes. Com està l'equip? Pues la verdad es que el equipo está súper animado. Los amistosos de la temporada han ido bastante bien, pese a que no hemos llegado a estar todos los 12 o los 11. És un mal endèmic d'aquí a Calella, el futbol, l'handbol, el bàsquet, tot ens passa el mateix. Zona turística, la gent treballa... Exacte, i costa, costa. Pero bueno, la pretemporada ha estado muy bien, se ha trabajado muy bien. Los últimos entrenos se está entrenando de una manera como hacía tiempo que no entrenábamos en Calella. Y pese a juventud y que el equipo igual va a pecar un poquito de inexperiencia, lo afrontamos con muchísima ilusión y con muchísimo ganas de que llegue ya. Sergi Pedemonte baixa. Bueno, sí, al final... ¿Es cobrirá que está baixa? Bueno, estamos mirando a ver el mercado cómo está. La verdad es que ya va la cosa ajustada, está todo el mundo en puestos. Mbappé está fichado y... ya. La finestra del Paris Saint-Germain está tancada. Sí, sí, sí. Y bueno, estábamos con conversaciones con Navarro, a ver, ya que no lo quiere el Barça. Pero va a estar la cosa difícil. A ver, tenemos un junior muy bueno, del cual hay 4 o 5 jugadores. Y la idea del club es... Tirar de base. Tirar con ellos. El año pasado ya sabes que fueron una de las claves del equipo, sigan segunda. Así que si al final no acabamos cubriendo la 12ª ficha, pues vendrá un junior y seguro que con muchas ganas y con mucho interés y con todas las garantías. Hay 3 o 4 jugadores, Polpi, Aniol Force, Josep, Marpuch, que poden tenir la qualitat per jugar con en segunda catalana perfectament. A més, un júnior que aquest cap de setmana, tot i que els 2 primers quarts no van ser gaire reixits, van acabar amb Tortellat contra el Pineda, que sempre és interessant guanyar el Pineda, tot i que l'Àlex té vinculació, l'Àlex Moral té vinculació amb el Pineda, però home, sempre és un plaer guanyar el Pineda, tu. Sempre és un plaer. I segur que el Pineda també és un plaer guanyar la Calella, eh? Sí, sí. I el dia que no sigui així, malament anem. Malament anem, sí. Molt bé. Escolteu-me, per anar acabant, entre els Àlex, quina jugadora li prendries i quin jugador li prendries tu? Un trueque. Jo li prendria la Laura Ferreres. La Laura Ferreres. Home, té un pare històric del bàsquet, l'Artur Ferreres, eh? Sí, però m'agrada molt aquesta noia perquè és molt eixerida, és molt intel·ligent, pese que sale d'una lesió i està recuperant-se, però sempre és molt positiva, sempre és molt... I és una gran jugadora d'equip, pese que, a part, també és una gran jugadora individual. I a mi m'agrada gent així. Qui t'emportaries, Àlex? Jo m'emportaria en Ferran Valls. Ferran Valls. Ja que em treu a una base, anem a arreglar-ho. Bueno, porto una altra. Molt bé. Sí, sí, sí. Doncs escolteu-me, que hi hagi molta sort en aquest debut a casa i aquesta primera victòria. Vinga, anem a buscar-la. Aquesta primera victòria a la Lliga. Àlex, vinga. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres. Nosaltres el que fem és continuar des de la fira parlant d'Esport Calellenc.
Creus que estàs alimentant bé a la teva mascota? Necessita un canvi de look? A la nova botiga Terranova CNC de Calella podràs assessorar-te amb els millors experts en nutrició canina i felina mentre la teva mascota està a la nostra perruqueria. Terranova CNC, tot en imatge i alimentació canina i felina. Ens trobaràs al carrer Cervantes 5571, Calella. T'esperem a Terranova CNC. Doncs com dèiem, continuem parlant d'esport i en aquest cas el que fem és parlar de futbol. Tenim nosaltres el president del Club de Futbol Calella, Jordi Tobert, bona nit, què tal? Oh, molt bona nit, molt bé, molt bé. Com estàs? Suposo que molt content. Home, d'aquests primers resultats, genials. Molt bé, molt bé. Ara en parlarem, què tal per la fira, bé o què? Bé, sí? Tranquil·litat, bé, com sempre, no? Sí? Sí. Ara ho veurem. Està bé. Escolta'm, fem una cosa. Connectem el nostre company amb el Miquel Ortuño, que estan a l'estand del futbol i té també amb una persona molt vinculada en el Club de Futbol Calella. Miquel, tu mateix. Molt bona tarda. Després del bàsquet, toca parlar de futbol. Estem aquí a l'estand del Club de Futbol Calella amb una persona molt destacada, Joan Masvidal. Molt bona tarda. Bona tarda. Què podem trobar en aquest estand? Bueno, hem posat una mica la història del club. Ja l'any passat vam fer els 100 anys del club i aquest any hem tornat a portar 4 panells de l'exposició fotogràfica que vam fer l'any passat. Ho hem resumit una mica amb el planter dels 100 anys, els equips actuals que tenim, que ja són els d'any passat, però bueno, són bastant actuals del que tenim, tots els presidents que hem tingut durant aquests 100 anys, amb en Jordi Dubert, que és l'últim que tenim, i allà tenim cronistes de tot el que han anat fent els cronistes durant de revistes i així, i destacant Pere Comas, soci número 1, que el tenim, que ve animat tots els partits. Un honor, un honor. Un honor, de veritat que sí. Sí, sí, perquè és el present i el futur i ell que és tota la història del club i que el tinguem per molts anys ja animant els equips i els partits. I tant. Aquest any com valores les visites, molta visita per aquí? Bueno, sí, hem anat tinguent gent, que es vegi el club, col·laborar doncs amb la fira i estar presents doncs com a entitat que som del poble, que és el que busquem. I una cosa molt important és l'escola, aquesta gent, aquests nens petits que es volen inscriure. Com ho afronteu, això, aquesta temporada? Bueno, l'escoleta és una cosa que tenim, que és un equip que no és competitiu, és ben bé de formació, són nens de 3, 4, 5 anys, i que realment aprenen a jugar a futbol. El principal és que aprenguin a jugar i a disfrutar, que no sigui competitiu. És no interessa el resultat, interessa que aprenguin a jugar i a divertir-se, que és el que es tracta del futbol. Molt bé, aquesta temporada, 2 victòries... Molt aquesta bé. Temporada què? Guanyarem? L'equip es veu bé. El primer partit que vam fer fora vam guanyar 0-3 i ara a casa amb l'Alella precisament vam guanyar 3-0 aquest dissabte. I bé, esperem que la cosa vagi bé i els dos partits són molt bones sensacions, de veritat. Molt bé, Joan Masvidal, tresorer del Club Futbol Calella, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Madó, tornem a l'estudi. Doncs, efectivament, tornem a l'estudi. Sabia que li agradaria dir-ho això al Miquel. Tornem a l'estudi. Preci, dos partits, ara comentava el Joan Masvidal, dos partits, dues victòries. No... Cap gol en contra. Què és més important, els dos partits guanyats amb 3-0 o que no t'hagin fet cap gol? Home, les dues coses, el fet de guanyar els i a més que no t'hagin fet cap gol. A més, des de la pretemporada, els dos darrers partits. En pretemporada també sí, però en pretemporada proves, mires, vull dir, el que més importa és el resultat. Els darrers 4 partits sense rebre gols. Sí. És important, no? Tenim una bona defensa, un bon porter, una bona, molt bona mitja i, home, i bons golejadors. Hem fet 6 gols en 2 partits i un míster que no ens el mereixem. Un míster que no ens el mereixeu. Fede. Avui tenia que estar amb nosaltres el Fede, però està a la universitat, està estudiant i no podia estar aquí amb nosaltres. Veient els dos primers partits de Lliga, hi ha eufòria? No, eufòria no, sabem que estarem a dalt, estem convençuts que estarem a dalt. El que passa és que bueno, guanyar la Lliga sempre és difícil, només de guanyar un, sempre hi ha equips que es preparen per guanyar aquesta Lliga, o la que sigui, i sabem que serà complicat guanyar-la, però que estarem a dalt
N'estem convençuts. És una lliga molt paral·lela a la fa unes dues temporades que van pujar. Veiem el Tiana a dalt de tot, ara mateix sí. És el líder. Nosaltres anem en segona posició. Estaria bé acabar de la mateixa manera, no? Bueno, també tenim el Rocafonda. I el Rocafonda, que és de gran record. Que de moment sempre ens ha anat molt bé aquest equip. Bueno, estarem allà, ja ho dic. A veure, és qüestió que no es poden perdre gaires partits. Si volem guanyar la Lliga, realment podem punxar poques vegades. Parlem també del club. A banda del primer equip, com està anant tota la base? Bé, home, aquest any ja hem aconseguit tenir dos juvenils, tenim un A i un B, un A que l'any passat va pujar a primera, i el B que puja tot el cadet, amb algun reforç i tal, i bueno, crec que faran una bona campanya els dos. Alguna cosa més a destacar de cara a aquest inici de temporada? Si hi ha algun nano que vol, encara no s'ha decidit, vol jugar a futbol? Que passi pel club i l'informarem. Hi ha algun club, algun equip que està tancat i que és difícil ja posar més jugadors, però bueno, que vinguin, sempre estem oberts. Objectiu del primer equip? Home, guanyar la Lliga, evidentment, ara. Som l'equip a batre aquest any? Jo crec que sí, jo crec que sí. Ens observen, venen a veure'ns, a veure, a mirar-ho. El que passa és que bueno, hem fet uns reforços importants amb nanos aquí a Calella que havien jugat fora, com és en Max Llauet, l'Eloge Martínez, en Marcel Igru, nanos que són del poble, que ho viuen. Tenim una gran afició, ho sabeu. Ara anava a parlar. I tot ajuda, vull dir que el jugador 12 el tenim i aquest és important. Aquest any torna a haver-hi grada, sí. Partit a casa, la grada plena, amb un ambient extraordinari, amb tot ple d'aficionats, amb banderes. És el jugador número 12 realment a Calella. Hi ha algun equip en aquesta categoria que tingui això? No, és que ja fa... És la tercera temporada que tenim un altre cop el primer equip i sempre juguem a casa. Vull dir, anem a jugar fora i tenim més afició nosaltres que els que juguen a casa. De fet, som l'enveja de tots els clubs per aquí a prop, precisament per aquesta afició que ens segueix, ens apreta i ens ajuda moltíssim. Molt bé. President, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Seguirem parlant. A reveure. Fins la propera. Doncs. Hem parlat amb el Jordi Tobera, el president del Club de Futbol Calella, com també hem parlat amb el Joan Mas Vidal, que està aquí en l'estand del Club de Futbol Calella i hem pogut veure què hi havia avui aquí a la fira. Una fira de Calella del Maresme, des del qual estem fent aquest programa de La Banqueta i continuem parlant d'esport calellenc. Seguim a la Fira de Calella i ara mateix ens trobem a l'estand del Tenis Calella amb la Laia, que és la secretària del Club Tenis Calella. ¿Vale? Què poden trobar o què han pogut trobar fins ara la gent que s'ha apropat aquí a l'estand? Doncs aquí a la Fira nosaltres oferim venda de material, venda d'abonaments pels que no són socis i venda de samarretes i això.
I llavors aquí tenim l'estand amb el minitennis perquè els nens vulguin començar a jugar i a practicar i a conèixer el nostre esport i a conèixer el club que estem allà dalt. Esteu a dalt. Una miqueta difícil, no, l'accés allà dalt? A veure, hi ha dos accessos. Hi ha un camí per l'accés pels Codina per dalt i després per darrere el far, que és molt recte i està molt bé. L'únic problema que tenim són les canyes, que l'Ajuntament un cop, dos cops l'any ens la regla, però ara mateix tenim que les canyes estan envaint el camí i pujar amb cotxe se fa inviable per allà. Inclús per anar caminant, vull dir, ja és molt poc tros. S'haurien de fer una actuació de treure més les canyes més sovint. Doncs demanem des d'aquí, no?, a veure si ens escolta, sí, l'Ajuntament, i a veure si pot haver una miqueta més de neteja. A part de poder apropar-se i veure què és el que fan, també fa uns anys, no sé si va escriure un llibre la teva mare, ho dic bé? Sí. Doncs també el poden veure aquí. Sí, fa uns anys, per l'aniversari del club, la meva mare, Mercè Marçal, va fer un llibre amb un recull històric de tota la història del Club Tenis Calella. Doncs ara mateix ens aproparem cap a les pistes que han preparat el Club Tenis. Tira de Calella. Molt bé, aquest any ha passat molta gent, sembla que els nanos tenen interès en fer el nostre esport i bueno, veurem si després reflecteix en grans campions. Veus que potser amb les que s'ha aconseguit a nivell com en Rafa Nadal o la noia, la Batxaruga, que no, com es diu? Muguruz. Muguruz, mai ho dic bé, aquest. Hi ha unes ganes més de fer tenis? Perquè tinguem campions que juguin bé? Sí, home, sempre que tinguis nanos d'aquest nivell, sempre es tira els petits a jugar, evidentment. Doncs jo no sé si arribaré a ser campiona, però a mi sí que m'agradaria que un dels nens que teniu aquí, que estan jugant a tenis, m'ensenyés. I jo, com ho provo tot, he provat el bàsquet, el futbol, tenis no he fet. Doncs si algun dels nens... Ja pots provar. Et deixo el professor. Perfecte. A veure, un segon, que deixarem aquesta senyora tan guapa a jugar una miqueta a tenis. Provarem jugar a tenis, a veure com... Si ho sé fer bé o no, el bàsquet, així, el tenis, a veure. Doncs una raqueta. A més, tinc el millor professor, que és el Dire, per tant, no? Hola! Posa't una miqueta enrere. ¿Es tú por qué vas? Una. Porque es la justicia. No puedes apoyar, con te presa. Vinga, no es usted. Prova aquí. Molt bé. Vinga, una altra. Molt bé. Vinga, una altra aquí. Vinga. Sí. Ok. Una altra. Som-hi. Això què és? Mira, tens una altra professió, eh? Guanya, guanya! Mira, ja t'estan demanant que li guanyis la bola. Ole! Ole! Vinga. Doncs no sé si me guanyaré la vida com a periodista, però potser com a tenista sí, no? Doncs tornem al plató amb el Badó i encantada d'haver jugat amb vosaltres. Moltes gràcies. Una soneta. Gràcies. Sempre que vulgueu el tenis Calella. Adéu-siau. We'll be right back.
What if reality was the most exciting sensation you can imagine? Experience the new SUV Peugeot 3008 and its unique iCockpit. Doncs molt bé, continuem aquest programa especial de la banqueta des de la Fira de Calella i l'Alt Maresme, i és moment de parlar de tennis taula, i evidentment parlar de tennis taula és parlar de la família Puig. Jaume Puig, Aitor Puig, què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Com estem? Bona tarda, molt bé, gràcies. Primer deixeu-me felicitar el president del Club Tennis Taula Calella, que aquest cap de setmana s'ha proclamat campió. Poca broma, diu. És el segon any. Bueno, sí. Ja està acostumat. Sí, sí, el segon any. Campió d'Espanya de la seva categoria. Veterans per equips autonòmic. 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 Sí, seleccions catalanes que competeixen amb les altres autonomies de l'Estat. I aleshores el nostre equip ha quedat campió. Vaja, que esteu en forma. Eh? Esteu en forma. Bueno, començar la temporada, doncs comencem a entrenar. O potser hem trobat en baixa forma els altres. No sé. Home, no fos. Però bueno, sí. Molt bé, parlem del club, un club tenis taula Calella que sempre hem destacat la seva base. Com està aquest any la base? Bé, l'any passat vam acabar força bé, sobretot amb les noies, l'Alba, la Clàudia, la Sofia, ens van fer una temporada molt i molt bona. Aquest any hem començat forts, doncs, a nivell de base, per dir-ho així, doncs, hem començat amb bastants nanos que comencen i sobretot que continuen de l'any passat, i de fet aquest cap de setmana ja han estat competint i fent bons resultats, i això amb ganes, després de l'estiu, doncs, amb ganes de seguir treballant. A més, els nanos estan venint a entrenar molts dies, que això és el que ens importa, i aviam si ens donen alegries. Abans de continuar, bueno, després parlem dels primers equips, deixa'm fer una pregunta més sobre la base. Hem parlat del bàsquet, jornada de portes obertes, en vol, jornada de portes obertes, tothom fa jornada de portes obertes, vosaltres també? Nosaltres vam fer jornada de portes obertes, la temporada anterior la vam fer el mes de setembre, algú va recomanar que la fes a finals de temporada, perquè al principi, de fet, si ho fas a setembre, la majoria de gent ja té planejada l'any, ja sap quines activitats farà, i de fet l'any passat, cosa de mes de maig, juny, vam començar a fer jornades de portes obertes, i també fem promoció d'altres tipus, bueno, donem tíquets perquè la gent vingui a provar de forma gratuïta, etc, etc, i està funcionant, i hi ha bastant més moviment que els últims dos anys. Mm-hmm. Deixem-me parlar de la base, i una manera de promocionar aquesta base és des de la Fira de Calella del Maresme, on el Club Tenis Taula de Calella té un stand, i on ara mateix hi connectem, on tenim el nostre company Isaac Blanc. Explica'ns què podem trobar, què hi ha en aquest stand del Club Tenis Taula de Calella. Hola, bona tarda, Badó. Estem aquí a l'estand del Tenis Taula de Calella amb la Tània Puig. I què podem... Tània, bona tarda. Hola, bona tarda. Què podem trobar en aquest estand muntat aquí a la Fira d'aquest any? Doncs bé, hem muntat en l'estand una taula petita que la veritat és que està molt bé perquè és una cosa diferent, i al mig de la Fira doncs tenim una taula, la taula normal, que ens és gran, i hem tingut, la veritat, molta rotació de nens. Quina és la valoració que feu sobre l'estar sobre la Fira, sobre el vostre stand? Molt bé, molt important, perquè ens fem conèixer, i sobretot al nostre poble i als pobles del voltant. Tenim aquí a dos jugadors del club Tenis Taula Calella. Farem unes preguntes a ells. Oh, bona tarda, com et dius? Aman Kumar. Aman, quins són els motius que van fer per apuntar-te al Tenis Taula? Al principi em van recomanar un amic que vingués, i al provar em va agradar i em vaig apuntar. Perfecte, moltes gràcies. Tenim aquí, com et dius? A Clàudia Pérez. A Clàudia, què és el que et motiva per jugar a tenis taula? Bueno, primer va començar a jugar el meu germà, i això em va motivar perquè a mi m'agradava jugar. Yeah. Gràcies, doncs estem aquí amb la Tània Puig, membre de la Junta del Club Tenis Taula Calella, i tornem a plató, Badó. Adéu, gràcies, bona nit.
Isaac, volia fer-li una pregunta a l'Isaac. Escolta'm, Isaac, tenim aquí a la Clàudia Pérez, que aquest cap de setmana s'ha proclamat campiona de l'Open Catalunya. Que ens expliqui com va anar això, la Clàudia Pérez, que tenim tota una campiona aquí amb nosaltres. Sí, tenim aquí a la Clàudia Pérez, campiona de Catalunya aquesta cap de setmana proclamada. Com va anar el cap de setmana? Com el vas viure? Bé. Bueno, al principi una mica nerviosa, però després ja em vaig soltar. Vas deixar anar i ja tot va començar a rotllar i fins a acabar guanyant el campionat, no? Sí. Va, doncs aquestes són les paraules de la campiona Clàudia i ho deixem aquí a l'estand amb la campiona i la membre de la Junta, Tània Puig. Tornem a plató, Badó. Doncs gràcies, Isaac. Ara sí, hem parlat, home, veiem a la Clàudia Pérez allà, la campiona, no ens la podem pas deixar. Hem vist Puig al poder, eh? Puig al poder. Hi ha més gent al club, part de Puig. Per sort hi ha molta més gent, eh? I a més en escala de valors i moltes coses, moltes feines a fer. Molt bé, escolta'm, parlem dels primers equips. Comencem pels nois primer. De les noies hem parlat molt aquest estiu, a més fa 15 dies, una cosa que vam tenir a la Sofia Joan Sant i a l'Alba Fernández. Els nois, hem de recuperar la categoria. Recordem, l'any passat van baixar de categoria, però fa 2 anys van pujar de forma sorprenent. Sí. Van jugar les fases d'ascens on no es preveia que poguessin pujar, i escolta, van donar el do de pit, van pujar, i evidentment, gent de casa, van donar la cara, però no van poder mantenir la categoria. Quin és aquest any? Què podem trobar en aquest primer equip? Aviam, doncs, si no recordo malament, ja són pràcticament 7-8 temporades que amb la mateixa base de l'equip que tenim, doncs estem pujant, estem baixant, no ens estem reforçant amb gent de fora, estrangers, que és el que està fent la majoria dels equips, i l'any passat va ser dur, va ser un any doncs, molt difícil, i aquest any la il·lusió torna a ser doncs, intentar tornar a pujar, sabem que és complicat, tenim a l'Adri i a l'Albert, i llavors s'ha incorporat un jove jugador que es diu Marc Miró, que jugava al Ripollet, és jugador infantil de primer any, encara és molt i molt jove, però està mostrant un nivell altíssim, i bé, esperem que els tres puguin estar a un bon nivell, i si no és pujar, com a mínim estar lluitant fins al final allà, a la fase d'ascens, i ja sabem com és la fase d'ascens, això que dius tu, fa 2 anys doncs, no teníem previst pas pujar, tot va sortir de cara, el sorteig va anar molt bé i van aprofitar l'oportunitat. Doncs plantegem un any similar. El club tenis taula Calella és el club perfecte per ser petit i debutar en grans categories. Això, aquesta història l'hem sentit durant anys i anys. Exacte, de fet, l'Alba en el seu cas també va debutar, l'Adri quan era jove també, la majoria de nanos, doncs, encara que no estiguessin al primer equip, doncs, també juguen categories molt altes. I això ens agrada, donar oportunitat amb la gent amb la que treballem. I tu què? Tornaràs? Jo quasi que havia de tornar a jugar al primer equip, però prefereixo deixar pas als joves que juguin ells. Uh-huh. Jo seguiré jugant a baix, acompanyant altres nanos de la base que crec que també és important. Molt bé. Jaume, les noies, aquest any amb una Sofia Joan Sant consolidadíssima, amb un Alba Fernández que cada vegada va a més i vaja, la base parlàvem fa 15 dies amb les dues jugadores, el seu mirall és la Gavi. Gavi Fejer. Amb aquest equip, què podem esperar aquesta temporada? Bueno, aquest equip si es juga diguéssim tot l'equip es poden aconseguir coses, com fa 2 anys doncs vam aconseguir la Copa de la Reina, no? Uh-huh. El que passa que la Sofia té moltes competicions estrangeres que a partir d'aquest any no es permet aplaçar partits malgrat tingui una competició estrangera. I com que està becada pel Consejo, doncs si ha de competir a Europa se la tindrà que substituir si hi ha un partit de Lliga. En aquest cas concret, doncs agafo fil del que estàveu parlant fins ara i incorporem la Clàudia Pérez, que és una jugadora que l'hem tingut cedida fa 2 anys seguits a Figueres i crec que és una jugadora que està en projecció i que mereix l'oportunitat de començar a debutar a la màxima categoria. A nivell de la Lliga, mantenir la categoria, està entre els 6-7 primers i a nivell de Copa de la Reina del Campionat d'Espanya, com que comptarem amb tot l'equip, doncs bé, si es poden donar la sorpresa, la donarem. L'any passat van quedar terceres, vam arribar a semifinals, amb equips molt més potents
no tan sols de jugadores, sinó també econòmicament, i bueno, fa dos anys amb aquests equips potents que ens superen i a vegades hasta ens doblen el pressupost, doncs van quedar campiones. Això vol dir que des de la feina, des de la part tècnica també s'està fent una bona feina i la motivació doncs creix tant a nivell de jugadores com a nivell de la part tècnica i a nivell de tots els aficionats doncs, que se n'alegren d'aquests èxits que s'estan aconseguint. Mantenir la categoria segur, perquè doncs, hi ha un cert nivell, encara que la Sofia només pugui jugar 10 o 12 partits. Molt bé, Aitor Puig, Jaume Puig, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres a parlar de tenis taula. Durant la temporada, evidentment, en continuarem parlant. Moltíssimes gràcies. Bé, bé. Gràcies, Salvador. Gràcies a vosaltres. Doncs, com dèiem, aquí des de la Fira, des del programa especial de La Banqueta, seguim parlant d'esports. Creus que estàs alimentant bé a la teva mascota? Necessita un canvi de look? A la nova botiga Terranova CNC de Calella podràs assessorar-te amb els millors experts en nutrició canina i felina mentre la teva mascota està a la nostra perruqueria. Terranova CNC, tot en imatge i alimentació canina i felina. Ens trobaràs al carrer Cervantes 5571, Calella. T'esperem a Terranova CNC. Doncs continuem parlant d'esport calellany i en aquest cas ho fem amb bitlles catalanes. I qui millor per parlar de bitlles catalanes que la gent de Calella Marxa i de Barri de Pequín, o de Barri de Pequín i Calella Marxa. Jaume Torrent, Francesc Montero. Bona nit. Bona nit. Com estem? Bé, de moment bé. Desitjant començar com més aviat millor, vaja. Avui ja podrem fer un tastet, hem de dir a la gent que ens està seguint que tenim aquí una extraordinària pista de bitlles on l'Estefania rebrà una classe magistral dels mestres Jaume Torrent i Francesc Montero. Home, jo mestre no, tu. Fa poc que jugo jo, Els mestres. No, es farà el que es pugui, i ella també farà el que pugui. Ella farà el que podrà. En Torrent està més acostumat a això de les bitlles, eh? Molt bé, escoltem, a les bitlles catalanes, que va començar la gent de Barri de Pequín, després amb Sant Quirze, i que al final s'han apuntat la gent de Calella Marxa. D'aquesta manera no us sentiu sols, no? I així no us sentiu sols, Jaume. No, ara no, a més a més. Van començar i estan potents i vaja, ui. Aquest any serà la revelació, perquè l'any passat ja van fer molt bons resultats. Tenen dos grups, i els Torretes i el Far. I no, tenen un equip bastant maco, i perquè han volgut que tothom jugués. Però si fessin, la veritat, jo ho veig perquè home, fa temps que jugo, si formessin tot, el millor és un equip i el reto, guanyarien el campionat. Dos equips que hi ha marxa aquesta temporada. Torretes i el Far, sí, i l'any passat també. Teníem dos equips, hem après molt de Pequín, perquè l'any passat i aquest han quedat campions,
del Maresme i la Selva. Vull dir que aquí tenim uns campions que, escolta, no perden quasi bé cap partit. Són l'equip a batre? Sí, sí, i tant, i tant. Ja ho sap ell. Any, no. Aquest any haig de dir que aquest any, no, però nosaltres serem el que podrem, però aquest any hi ha un equip que, de fet, és la Villa Atòmica de Tordera, sí, que feien dos equips ara aquest any. I un equip jugava a la primera, la catalana, i són molt forts, això ho haig de reconèixer. I aquest any no, aquest any tornant a jugar amb nosaltres, la categoria, la comarcal que diem, i allà jo penso que són els de batre. Nosaltres no tenim res a fer perquè són uns 5 o 6 molt bons jugadors. A vegades ho hem parlat, però m'agrada la gent que avui potser ens senti parlar de bitlles catalanes. Hi ha pique entre vosaltres? No, no, no. Ni quan esteu jugant? Home, de fet un any, te reconeixo. ara, que surti, que surti. Un any ens van guanyar, no ens han guanyat quasi mai. Home. Un any ens van guanyar aquí a Calella, bueno, i haig de reconèixer que van estar contentíssims. Home. I algú de nosaltres, i no puc dir no, jo personalment no, al contrari, però algú de nosaltres es va picar, algú de la gent de barri de Pequín es va picar, que això no podia ser, que... Dic, home, dic, escolta... Que van demanar dimissions, també? Quasi. Però van guanyar, no, nosaltres no van tenir el dia, i ells van tenir un bon dia, i ara, aquesta temporada, algun partit podem fumar-ne, eh? Què dius ara? El Francesc està molt modestit, eh? No, home, perquè, clar, modest. Jo els veig a mi jugar i hi ha uns quants que escolten. Has de reconèixer que això, el principal, és entrenar. Entrenar és el principal. Nosaltres tenim dos o tres que són els que tiren millor, que entrenen, aviat a cada hivern. I ells haig de reconèixer que venen cada dijous i algun divendres, a entrenar, a entrenar. I han agafat molta pràctica, agafat molta pràctica, la veritat. Molt bé, com comença la Lliga? Aviat, no? A més, vosaltres descanseu al primer, o sigui que agafareu la Lliga relaxada. Sí, però nosaltres saps qui juguem? Calella Alfar contra Calella Torretes. Tu et quedarà a casa. Allà hi haurà el pique. No, però, home, no. Però haig de reconèixer que sí, que no sé si poder que ja som grans, però aquest any com som 17 equips, no? L'any passat 17. Eren 15, que a vegades 17, vull dir que a vegades som més, perquè la realitat és que es juga més bé quan es fa comarcal, perquè juguem tots els equips junts. Quan ja passes la primera divisió, vas al camp d'aquell, jugues les partides amb aquell equip i prou. I prou. No, a nosaltres ens agrada més disfrutar i així. I aquest any hi ha 17 equips, vol dir que, com l'any passat, ha de reposar un. Vull dir, dels 17 equips hi haurà cada jornada un equip diferent. I aquest any ens ha tocat a nosaltres el primer partit. El primer partit. Molt bé, escolteu-me, la finestra de fitxatges està tancada ja? Us heu tocat jugadors o jugadores d'una a l'altra? Ells no tenen jugadores. Els de Calella hi ha un jugador, en Xifra, que és un dels bons. En Xifra és bé ensenyar. Els explica les coses, els ajuda així. En aquest moment ja anem al tato que no te'l agafi. No. Hi ha clàusules de rescissió en aquest cas? Aquest any encara no, però l'haurem de posar. Em pensa que és el futbol, això, què, noia? Home, sou dos futboleros, hauríem de derivar-ho cap aquí una mica. Sí, senyor. Sí, escolta'm, que tingueu molta sort aquesta temporada i ara sí, jo crec que és el moment àlgid del programa d'avui i és els dos mestres pilleros, o el mestre Jaume... Els representants dels equips. Els representants, amb la nostra representant femenina, l'Estefania. Escolta, aixequem-nos. Mira que maca, eh? Anem cap a... No, perquè sempre... Cap a la zona de bitlles. Quan parlem per la ràdio és una... com es diu? Forofa, una forofa de les bitlles catalanes. Sí, que és cert, de les bitlles catalanes. I ens falta... Et falta el... Ens falta aquell noi... I jo seré el fitxatge estrella. Ells no volen dones, eh? Com que no? Perquè no en tenen. Nosaltres a Calella Marxa en tenim dues, eh? Bé, jo comparteixo, si no... No passa res. Escolta'm, estem oberts. Què ha de fer aquesta noia? Nosaltres, els homes, les sèniors, tirem d'aquí a 11 metres i mig. Llavors, les dones, sèniors... Ah, hi ha una ratlla i tot aquí marcada. Sí, tiren a 9 metres i mig. Llavors hi ha els nens més petits i es van tirant més endavant. Però hi ha aquí tiren els nois juvenils i les dones. Les dones sempre un pas endavant. Sí. Aquí tenim la nostra companya Sònia Montanyola, que estava fent un comentari tècnic, Sònia. Sí, les dones sempre, eh? Home, sí, sempre. Perquè no podem estar a la mateixa línia. Què faríem sense dones? Els homes hem de fluixar una mica, però clar, arribarà un moment que hem de dir prou, que heu de ser, no, perquè sou el que demaneu, igualtat, igualtat, i amb això haurem de dir, nois, prou, heu de tirar llavors. Jo
tiro des d'allà. No, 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 no. Està molt lluny, no, no, hi ha molta gent aquí a la fira. Ja saps com va això. Va, expliqueu-li, expliqueu-li, va. Una classe. Espera't, que tenim el càmera aquí. No faltaria que prenguéssim mal. Normalment nosaltres, d'allò que tenim, però cada un tira diferent, hi ha diversos pesos, no?, de les bitllots. Llavors, veus, 9,08, 9,03 i 9. Llavors, normalment es tira el més gros, perquè normalment el més gros, Paco, això, El més gros és el que pot espargir més les bitlles. I els altres, com pesen menys, que aquí veig molt poca diferència, però vaja, com tira menys, llavors com queden dues, tres, pot apuntar més, perquè com pesa menys, pots apuntar més i tira més. L'objectiu és llançar-les totes al terra? No. Això, llavors, això, expliqueu-nos-ho bé. Tens tres oportunitats. I has de tirar totes menys una. Llavors n'ha de quedar una d'en peus. Una. 10 punts, llavors. Llavors, si tires 4-4, si tires 3-3, i si tires totes, són 6. 6 punts. Si no en tires cap... Deixa'm-ho dir, que m'ho has explicat abans. Sí. O és un rosco. Si no tires cap, és un rosco, i el que podem fer tots, dic, ja no cal que compris postres, perquè ja tens el rosco fet. Exacte. I com l'has de llançar? Llavors, mira, els que tiren fort, hi ha pocs, però els que tiren fort tiren així, però normalment es tira així, la majoria. Va. Tenia un a Sant Feliu de Buixalleu, sí, que els tira sí així. Va. Es pot tirar de qualsevol manera. Això és picapiedra. Es tira picapiedra. Vull dir, de la manera de tirar, pots tirar de qualsevol manera. Va, Llavors, tens oportunitat 5. Perquè jo m'aparto una mica encara. Ja fas, estava situada bé ara, El 0, o el tires tot a la primera, al primer bitllot, ja no tiris cap més. Si no, tens dues oportunitats més de tirar. Val? Ara poses al revés. Poses estàs nerviosa, Estefania? Estàs tan nerviosa? Amb la cama aquesta... És una pressió. Si tires amb la dreta, amb la cama aquesta, millor, perquè així es pots tirar. Si tires no, així... No toques la cama. Així no toques, i de l'altra manera no toques. Tu apunta més o menys al mig de les bitlles i tira. Ojo, I a la primera tirada, si no hi arriba, tira més fort. Va, el càmera no, perquè quedaríem sense la televisió. Va, a veure. Vinga, nena, vèiem. Ho tens malament aquí, me sembla. Tanto, Toni, que només en tenim una de càmera. Va, a veure. Poli. Molt bé, molt bé. Ai. Igual que ara, però més fortet. Fort. Té un altre, Segona oportunitat. Mira, tens tres oportunitats. Un moment, No trepitges la línia, que és penalti. No, te sancionen, El bar, el bar. I la vida no pot treure d'allà. Si trepitges la línia, si és expulsió o no. Mira, mira, no trepitges la línia. Vinga. Més fort, vinga. Com, cuidado la canalla. Ui. A veure si va, tercera opció. Sopar tindrà rosco. Va, vinga. Més fort, ja tira recte, però fort. Vinga, posa el geni. Oli. Molt bé, mira. Ei, s'ha mogut. Molt bé. Doncs escolteu-me. Anirem... A veure aquest noi, que tiri aquest noi, que almenys que ens faci quedar bé els homes, no? Que tiri un noi ara, va, que tiri un noi. Va, qui tira? Que faci quedar bé els homes, a veure. Qui tira, va? L'Isaac, un altre dels components de la banqueta, Va, però tu te'n vas a 11 aquí, metres, A 11 i mig, aquí. 11 i mig. Ojo, que et veig molta força, Cuidado. Ojo, cap. Tanto la caralla, Molt bé, ai. Té, té, té. Un altre. Vinga, Isaac. Bona! Ai, l'altre. Escolta, tranquil, No el facis posar nerviós. No, no. Veus? Igualtat. Igualtat. Homes i dones. Jaume, Jaume Torrent, Francesc Montero. Molt moltíssimes, moltíssimes gràcies per estar aquí. Poseu-vos aquí. Per estar aquí amb nosaltres. També demanaria a la resta d'equip, Miquel, Isaac... Vinga. Doncs nosaltres ho deixem aquí, aquest programa especial de... Veniu, home, veniu. Veniu, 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 veniu. Amb la gent de... De Calella Marxa i de Barri de Pequín, gent de Barri de Pequín, que ens han parlat de bitlles catalanes i ens han donat una classe magistral. Ara el que farem nosaltres és acabar el programa i continuar tirant un parell de bitllots, a veure si en fem algun. Fins la propera, adéu-siau. Dilluns vinent, sí, la banqueta, el 107.9 de l'FM, a partir de les 8 del vespre. Adéu-siau, bona nit. Molt bé. Va, tira tu ara.